Hola a todo el mundo, yo soy Adriana y bienvenidos un día más a Puigverd de Lleida. Estamos en el Pati Blau, uno de mis restaurantes favoritos de por aquí, y además es que hoy han tenido una idea genial, que es mezclar arte con comida, y no cualquier comida, sino productos de kilómetro cero, productos de aquí, la mayoría de ellos ecológicos, hechos artesanalmente. Y entonces lo que han hecho es presentarnos a los productores, presentarnos al artista que ha hecho estos cuadros, que por lo que veo estoy rodeada de ellos, pero no sale ninguno en pantalla. Muy bien, Adriana. Pues mezclarlo, o sea, pensar, este chocolate iría genial con esta mermelada de aceite. Sí, lo habéis ido bien, mermelada de aceite. Y eso me recuerda a un cuadro que ha pintado esta gran artista. Gerard d'Elixir de Ponent. La nostra empresa es diu Molí de la Societat, és una cooperativa petita de nova creació. La nostra marca dels productes és Dominis de Granyena. Ja dic, som uns productors d'oli de la comarca de les Garrigues, com no podia ser, com podia ser d'altre producte. Fem un derivat, tot el que surt de l'oli. El que més destaquem, diguéssim, amb això, és que tot ho fem amb agricultura ecològica. A veure, a mi em diuen que sóc artista, jo veig artista, artista no, però bueno, jo... No s'ho creu, però ho és. Bueno, sí. És la meva mare, hi ha confiança. Vaig començar fent obra amb gretalls que tenia per casa, la meva obra escolar. I llavors vaig començar pues, a dibuixar, sempre m'ha agradat, dibuixar, pegar, i bueno, per ajuntar-ho tot, m'asillava i pintava damunt, i bueno, quedava bonic. I així va ser el començament de tot. Pues, llavors pues, bueno, ja he papers, fils, vetes, tot el que trobo. M'agraden molt els colors, bueno, però també hi ha les èpoques més blanques, més negres, més grises, però bueno, de normal el color. Van dir, bueno, nosaltres fem conserves, com veieu aquests potets d'aquí. Nosaltres fa quasi 8 anys que vam començar amb el meu marit, i nosaltres el que fem és que no posem ni conservants, ni colorants, ni allargadors de temperatura, ni allargadors de producte, o sigui que nosaltres només fem fruites, sucre i suc de llimona, no? Les anem posant al dia pel que hi ha, no? També a l'època dels calçots pues, fem la salsa de calçots, treballem sempre en productes d'aquí de la zona, he donat una petita mostra de les varietats que tenim com 25 o 27, vale? I ara l'última és la vinagreta, que la provarem amb unes patates, farem unes patates amb fórmula. I bueno, ara fa un any i mig que vam fer la marca Llimonetti. Dins d'aquesta marca bueno, ja vam guanyar el primer any una medalla en una etapa internacional, una medalla d'or. Va donar pues, molta energia per continuar. I bé, dins de la marca Elixir de Ponent, el que fem són licors naturals. A diferència de les marques industrials, utilitzem només producte natural, fruites, sucres ecològics i aquestes coses. Fixat per la part del darrere, hi ha una data que és del 1700 i pico, però és una miqueta anterior a aquest celler. Està dividit en dues parts, d'acord? Hi ha una part antiga i una part nova. Els cellers són les neveres de les cases, diguem-ho així, que és on abans es guardava tot. I la particularitat que té aquest celler, per exemple, és que té dues entrades. Que les veieu? Aquí n'hi ha una i aquí n'hi ha una altra. Puigverd de Lleida és un poble que hem comptabilitzat fins a 50 cellers. Aquest celler fa cantonada, té un accés de porta per aquest costat i per l'altre, i això d'aquí ens indica que tots els cellers comunicaven entre si. Això és un sistema defensiu que van inventar-se fa molts segles
per mirar de davant d'un setge, doncs si davant del mig del carrer no podien caminar perquè les portes estaven tapiades i les finestres també, doncs passaven sota terra i podien inclús sortir fora muralles. Com aquest que esteu vosaltres ara, i sempre estic, o sigui, sempre hi ha un denominador comú, que és la gastronomia, el turisme i la proximitat. És a dir, jo agafo sempre projectes de la demarcació de Lleida, perquè crec que a Lleida tenim un producte espectacular i tenim un problema d'autoestima. I a mi la meva missió és fer creure els productors, restauradors i gent de les empreses turístiques d'aquí que som molt grans i que podem arribar on ens proposem. Ahora que ya ha terminado el maridaje aquí en el Patiblau, ¿qué podemos hacer mejor que comer aquí? Vais a ver qué bien se come en este restaurante, porque probarlo no lo vais a poder probar hasta que no vengáis. Espero que os haya encantado, espero que tengáis tantas ganas de comer esto que cuando los veáis en alguna feria os acordéis de mí, os acordéis de este vídeo y probéis sus productos, porque la verdad están exquisitos. Vais a ver un montón de fotos súper chulas de este evento en mi Instagram y también nos podemos ver en Twitter, y además os voy a dejar toda la información sobre ellos en el blog. Y ya sabéis, si os ha gustado este vídeo, manita arriba, suscribiros y compartid. Y nos vemos en un próximo vídeo. ¡Adiós!